eixos en iniciativa, propostes, eixos, prioritats. En té moltes, evidentment una de les més importants, bueno, és que no n'hi ha més importants, sinó seria acabar amb la troika, les polítiques d'austeritat, proposa també un canvi de forma de fer política per una altra Europa, denunciem també les polítiques injustes del Banc Central Europeu, de la Comissió Europea, que no només han portat desnonaments, precarietat laboral, i que cal acabar i cal fer un canvi radical amb aquest tipus amb aquesta Europa que ara tenim. Ens caldria també una proposta, seria una política fiscal comuna per acabar justament amb aquests paradisos fiscals, una legislació també europea perquè no passi més i es torni a produir una estafa bancària. També cal dir que és importantíssim que els candidats del Partit Verd Europeu, que és on realment s'integrarà Iniciativa per Catalunya Verds, té el compromís ferm de defensar, com no, el dret a decidir a Catalunya. Una altra prioritat molt important seria reestructurar, renegociar i auditar el deute i, evidentment, combatre amb diferents tipus d'ajudes tot aquest exili juvenil que està marxant del nostre país, de Catalunya, a buscar feina fora. M'ha fet al cap el que així hi ha altres prioritats i també molts compromisos que Iniciativa que té, però al fi i al cap el que estem defensant són els nostres drets, com diu el nostre eslògan, evidentment la nostra dignitat.